més coses en qüestió de la llengua. Jo estic no, però llavors aquí és on topes una... quan la llei no té sentit comú moltes vegades. Però si estem d'acord en que, no, que, de que és de sentit comú que les, que les, que les cadenes autonòmiques es puguin veure a tot el país. De fet, amb algunes cadenes per cable es veuen gairebé totes, però s'haurien de veure amb molta més facilitat. Si estem d'acord, si el sentit comú del problema és que no s'ha aplicat a qüestions lingüístiques, i ho vam parlar l'altre dia. No, perquè vindràs amb l'argument que sempre vens i llavors tornarem a repetir el mateix d'abans. Recordeu que els ciutadans de Catalunya són lliures excepte per triar la llengua a l'escola, que això, com que és culpa de la Generalitat, conculca la llibertat. Tot això per la figura de Jordi.